Benvingut a un vídeo de català i bé, avui mos toca els nostres periodístics perquè no heu vingut a classe i sobretot perquè pugueu tornar a mirar aquest vídeo quan el necessiteu per fer aquesta tasca que vos encomanaré. Bé, dels nostres periodístics n'hi ha molts. A veure que ens tocava fer reportatge però eh, ho repassarem un poc a tot perquè tingueu idees i així ja podrem avançar a més temes. Bé, vos deixo aquí expressi i vos aniré explicant un poquet, veus, els gèneres i els, les característiques generals. Bé, molt fàcil per començar. Començam amb què són els textos periodístics. Vosaltres ho sabeu. Són els textos que surten en el mitjà de comunicació. Veus que teniu diferents icones com la ràdio, la televisió, els diaris, la premsa... En veus cada dia. Per tant, els textos periodístics són textos que consumiu de forma normal. I quins tenim? Quins són importants que coneguem? Bé, per començar, tenim els diaris i les revistes, segurament el llegiu, en veus diàriament, programes de televisió, que n'hi ha de molt de tipus, ja ho sabeu, i la sa ràdio, que pot ser -se que manco escoltau, però també és un molt bon mitjà de comunicació i que s'ha utilitzat durant molt de temps, fins i tot abans de la televisió, evidentment. Molt bé, què intenten? Bé, m'ha pareixut molt indicat i molt adequat deixar-vos aquestes sigles perquè és una manera de que ho recordeu. Recordeu IFE, sempre que ho feu, quan ho torneu a fer un altre curs, recordeu IFE. Per què? Ho recordeu amb una paraula, és més fàcil. Per tant, IFE és informar, és a dir, molt volen contar què passa en el món, evidentment, mos poden contar tant noticis d'actualitat com notícies d'esports, premsa del cor, però sempre la finalitat és informar. F F, de formar, que és formar? Formar és intentar que la gent aprengui coses noves. Per tant, terme cultures, ensenyar coses. Per exemple, ens poden explicar un conflicte bèl·lic, una guerra que està succeint, un conflicte, ens poden també explicar eh, un esport perfectament o fins i tot eh, coses que els estan passant a les persones avui en dia a, la societat. No? per tant, de qualque manera, quan ens informen, ens intenten ensenyar qualque cosa. I fe. i se e eh, és d'entretenir. De Bé, vosaltres sabeu que molta eh, sa part del diari, en el final de les revistes tenim temps, mots encreuats, el famós horàscop, i a la televisió també tenim publicitat. Tot això entra, per tant, hi ha una part d'entreteniment. Meravella. Important. No voleu a Déu. I fer. D'acord? Informar, formar i entretenir. Bé, crec que així serà més fàcil de recordar i ja sabeu quins són els assos periodístics, quins són els gèneres generals. Quins són els elements més importants? Bé, vos he preparat aquesta infografia, que és un esquema amb imatges, per recordar una mica l'esquema eh, de la comunicació. és vale, molt important, és una cosa que haureu de saber sempre. Evidentment, eh, està aplicat en el periodístic. Qui són els emissors on té periodístic? Els periodistes, la gent que escriu, l'equip de redacció, el cronistes, el reporter, el presentador de televisió, el locutor de ràdio, el canal és allà, però no transmeten, sabeu que tenim ràdio, televisió, diaris, és a dir, serien els tipus de textos, no veure el lloc per on transmeten aquesta informació i qui rep el públic, el lector o el telespectador d'unes cartes de televisió o ràdio i entre les cartes de ràdio. I tot això passa dins el que anomenem context comunicatiu. Què és el context comunicatiu? el lloc, el moment, el mitjà, on passa, d'acord? Per tant, a través d'aquest context comunicatiu i a través d'aquest canal que pot ser premsa, televisió, hi ha un missatge. El missatge és la notícia que informa, forma i entretén i fe. I se fa a través d'un codi, evidentment, eh, si és per premsa escrita serà un codi escrit, si és una pregunta de televisió serà oral i audiovisual, per tant, és la manera, un còdic, la manera en què mos arriba. A veure, com està codificat, com ho podem llegir o sentir i percebre. Bé, dit tot això, a més el canal receptor, que és l'esquema de la comunicació, que ja el coneixíeu segurament, anem a els elements fonamentals que haureu d'utilitzar vosaltres per poder fer la vostra tasca de periodístics. Important són els gèneres. Quants gèneres tenim? Tenim les notícies i els reportatges, els articles d'opinió, les cròniques i les entrevistes. Aquests serien els que serien més importants que nosaltres hauríem de conèixer. Fixeu-vos. La notícia. Test que informa de manera objectiva d'un fet actual d'interès públic. Ha de ser breu, clara i impersonal. A continuació, vos mostro un exemple de notícia audiovisual i escrita. Ha anunciat aquest migdia que crearà un hospital de campanya a IFEMA amb l'ajuda de l'exèrcit. Barcelona utilitzarà també, en aquest cas, part de la Fira per acollir els sense sostre. Els casos greus de coronavirus a Madrid augmenten a un ritme molt més elevat que els recursos que les autoritats de la comunitat havien previst per atendre. Després tenim el reportatge, que normalment va acompanyada de moltes imatges... <laughs> fotografies, eh? i aquí sí que pot haver mm, una informació que sigui part d'opinió, és a dir, nosaltres podem fer un reportatge sobre un grup de música i explicar eh, eh, com a, quina trajectòria ha tingut aquest grup de música, com l'ha rebut el públic, eh, podem fer un reportatge sobre un notici d'escanvi. La història va començar el 15 de febrer de 1990, fa gairebé dos anys. Dins la programació infantil de TV3 s'emetia el primer capítol d'una nova sèrie, Bola de Drac. Ma! La història d'un nen que vivia a la muntanya, educat de forma gairebé salvatge, que casualment es troba immers en la recerca de set boles màgiques que permeten demanar tres desitjos a qui les troba. Una aventura fantàstica en un món de llegenda entre la ciència-ficció i l'èpica tradicional. L'èxit de la sèrie és fulminant. Però el més sorprenent de tot és que les aventures de Goku i Son Gohan no només interessen als nens petits i l'afició agafa força entre joves universitaris. A poc a poc, sense gairebé cap suport publicitari, la sèrie guanya adeptes entre els estudiants. A les facultats, al costat d'apassionats al futbol, la política i l'estudi, es fan un lloc als Son Goku maniàtics. Rivalitzen recordant detalls de cada un dels episodis, graven els capítols que per motius d'exàmens no poden veure i tots asseguren tenir un company o un conegut que té gravades les més de 200 trameses que té la sèrie. Però sobretot col·leccionen records, gadgets, dibuixos i, si cal, fotocòpies calcades de la tele. Som de l'Anna! Som, van. Som, Som, van. Som, Som, Som uh -huh. El poder tenir una fotocòpia que no té el meu company o una cosa que no té ningú més, sembla que és com un tresor. No? per nosaltres, no? Vull dir, tenir una cosa que, sap que, que saps que ningú més la pot tenir, doncs és com una mica de recompensa al teu esforç de haver aconseguir allà aquella tenda que ningú... És a dir, no hem de reportatge, el que té és que és més llarg que la notici, és una notici llarga, eh? i que pot incloure part d'opinió o testimonis. Per exemple, un reportatge, imagineu-vos que veiem un reportatge sobre el canvi climàtic. Podem incloure opinions de gent que troba pel carrer, en el cas d'audiovisual, podem incloure opinions d'un diari escrit eh, de testimonis que han donat validesa, d'acord? Això és la diferència entre les notícia i el reportatge. El reportatge és una mica més llarga i sol tenir més contingut. Això serien les primeres, no? Però el que són més testos objectius, informen sobre tot. Se té l'opinió normalment és d'una persona que està eh, opinant, evidentment, sobre un tema, és un tema més subjectiu i, per tant, és una cosa més personal. És a dir, per exemple, mmm, imagineu que vosaltres voleu escriure sobre les uh, uh, classes uh, avui en dia, no? Uh, el tema de les classes amb el Covid. Què opineu? Pues, uh, podríeu uh, xerrar de, de com estan disposades les aules, de quin és el sistema, de, que, de quines... de què vos pareix. Poden ser una carta en el director d'un diari per tant, sempre és opinar sobre un tema concret. En aquest cas sí que seria més personal i sí que utilitzaríem arguments a favor o en contra. Contra. En canvi, aquestes opinions, normalment, intentant ser objectius, explicar un tema per informar la gent. En aquest cas, formam, sobretot, no? intentant donar la nostra opinió al món sobre un tema concret. I la crònica, <coughs> la crònica és que et sona el nom, mm? la crònica és normalment d'un especialista, és a dir, normalment també té a veure un poquet en el que una persona veu, per exemple, la crònica també és una espècie de notícia, només que eh, s'encarrega normalment de successos concrets, eh, sol tenir... Eh, no és un tema general. Per exemple, podríem fer una crònica d'un assassinat. Eh, la crònica demana què ha passat, com, quan i on... Mm, per exemple, eh, en ha hagut eh, pobles confinats a Mallorca, podríem fer una crònica d'un moment concret de al poble i escriure sobre Uh, eh, quan se viu... Els vins catalans estan molt ben valorats a fora, però a Catalunya, per cada quatre ampolles de vi que es veuen, només una és de vi català. Per promocionar-ne el consum, un centenar d'especialistes tastaran més de 700 vins durant dos mesos i n'escolliran el millor. Són els premis binari. Dels que estem aquí, Uh, la majoria ens coneixem de que anem sempre a tastos coses, però pensem que, uh, que hem, la feina que estem fent avui l'hem de reconèixer els que compren ampolles, els consumidors. Que el consumidor català descobreixi els tresors vinícoles de la seva terra de la mateixa manera que ho està fent la resta. Sí, clar, la crònica seria una, un, tema més concret i més que hem de, hem de situar el lloc i en moments adequats. És molt parescut a notícia, però normalment també és una mica més llarga i finalment s'entrevista que la coneixeu de sobre eh? que és un diàleg i pot informar o pot haver opinió bé, nosaltres entrevistem una persona amb un objectiu concret sobre, sobre qualque cosa no? per exemple volen saber eh, com és la trajectòria d'un esportista concret li fem una entrevista volem entrevistar la directora de l'escola li fem una entrevista Volem entrevistar el nostre predí sobre la seva feina o el seu passat, per fer alguna cosa d'història, també. Per tant, ja veus que els periodístics no tenen cap dificultat. I amb això i 20 exemples, acabaríem aquest vídeo i podríem fer la següent tasca. Així que, fins en nostre pròxim vídeo! <totipos>